Aquest mes la residència Faber acull la primera resident. En total seran 9, amb projectes que van des del teatre, la història dels passadors, els moviments migratoris a Rússia o bé la recuperació de la memòria de Pau Casals. El teatre com a element socialitzador, una tesi sobre l'extracció de cautxú a Perú o la recuperació de la memòria de Pau Casals són alguns dels projectes que es treballaran des de la residència de la Massana. Fins i tot una de les residents, Marta Jordán, que traduirà l'obra a Andorra, farà una donació de còmics polonesos al Museu Joan Pieres. La residència Faber Andorra acollirà 9 estades, entre elles les de professionals que l'any passat no van poder venir per la pandèmia. Aquest any començarà amb Daria Gravilova, que està elaborant un estudi sobre la immigració en l'era Putin, i el seguirà el periodista Ferran Porta, que vol escriure un llibre sobre Andorra dirigit al públic alemany.